Ens ve a trobar un any més per fer-nos reviure el clam de llibertat i de catalanitat que li va donar origen. És un regal dels germans del Nord, que no obliden que el 1659 una desventurada decisió política de l'estat espanyol va trencar la unitat catalana, fent regal a França d'una part molt estimada del nostre país. Pels vols del 1955, amb una petita flama portada des de la cripta de Sant Martí del Canigó, el cim més alt de la muntanya, cantada per Jacint Verdaguer com a bressol de Catalunya, uns bons catalans del nord hi van encendre una foguera que volien que fos cada any com un far d'orientació que unís els catalans d'una i altra part del Pirineu, separats en mala hora. En els anys següents s'anaren lligant amistats i trobades entre catalans d'una i altra banda dels Pirineus, i junts decidiren que fos aquesta sagrada flama la que ens unís a tots i encengués les fogueres de la vetlla de Sant Joan. El pas definitiu es feu la vetlla de Sant Joan del 1966, nit en què, ignorant fronteres, catalans de l'estat espanyol i catalans de l'estat francès es retrobaren simbòlicament en el mateix coll, amb abraçades de germanor i una ballada de sardanes que desconcertà el control policial de la dictadura, que només havia autoritzat el pas d'una petita